Hola a tots! Avui farem una dansa. La dansa de l'alosa. L'alosa és un ocell petitó, semblant a un pardal, petitonet. I quan parlem de l'alosa, farem així amb les mans. Mireu, les mans es miren, o sigui, jo veig les meves mans i es lliguen pels dits grossos, de manera que farem l'ocell així. L'alosa serà això. Sí? L'alosa. També ens demanarà en la dansa que saludem amb elegància. Per saludar amb elegància, ens posarem una mà darrere l'esquena, així, i l'altra mà a davant, i un peu, el mateix peu de la mateixa mà, se n'aniran endavant i saludarem amb elegància. Vol dir a poc, No saludem allò ràpid, així, no. Farem així, així. D'acord? I torno. Saludem amb elegància. D'acord? Aquesta mà a darrere i aquesta mà davant amb la mateixa cama així. Així, cap a baix. Això serà saludar amb elegància. D'acord? Ens anirà demanant que anem fent coses aquesta dansa. Escolteu bé la lletra i aneu fent el que es demana. I quan hagueu acabat tota la dansa la podeu tornar a començar, tornar a fer play al vídeo i així l'anireu aprenent. No us aniré explicant la lletra, L'apreneu d'anar-la ballant. Sí, d'acord? Doncs va, a veure, deixa'm agafar el to. Hi ha una alosa, hi ha... Començarem amb les mans en aquí. Hi ha una alosa dalt la branca, hi ha una alosa dalt la branca. Fem un petit salt, ai la losa, fem un petit salt, ai la losa el vol ben alt. Ajuntem un braç amb l'altre, ajuntem un braç amb l'altre, fem un petit salt, ai la losa, fem un petit salt, ai la losa el vol ben alt. Ara fem un pas de dansa, ara fem un pas de dansa, fem un petit salt, ai la losa, fem un petit salt, ai la losa el vol ben alt. Fem tots junts una rotllana, fem tots junts una rotllana, fem un petit salt, ai la losa, fem un petit salt, ai la losa el vol ben alt. Saludem amb elegància, saludem amb elegància, fem un petit salt, ai la losa, fem un petit salt,